gallegos. Ánimo, vamos, venga, venga.
moltes gràcies a tots, a tots els grups, moltes gràcies. Tramuntana, Anna Julián, tècnic, so, seguretat, la gent que s'ha portat molt bé, tot funciona i acabem amb aquesta pandèmia, aquest virus, aquest Covid que hi ha per aquí, podem fer ballades i disfrutar. Salut i força, molts anys, i visca Sant Jaume.